per una coincidència que obrim els ulls quan ens despertem. Que cada dia busquem noves portes per obrir. Tot cal que s'obri per viure i créixer. Per això hem obert la nostra energia a la innovació. Perquè quan ens obrim, el progrés és possible per tots. Hola, molt benvinguts i benvingudes a un nou Pica Lletres. Ja sabeu, el concurs que fem de la mà d'Endesa, l'energia que mou la nostra llengua. Ho tenim clar, volem sempre concursants de secundària que el que facin és lletrejar bé les paraules que els hi proposem i, a més, alguna prova que tenim per allà al mig barrejada. Al final, sumar molts punts perquè puguin entrar en el nostre Pica Ranking. I ho farem avui amb l'Institut Leonardo da Vinci, grup B, això vol dir que ja vàrem tenir el grup A. Ells venen de Sant Cugat i venen avui representats per l'Àlex, la Camila i en Xavier. Un aplaudiment per ells, si us plau. I d'altra banda tenim a l'Institut Investigador Blanchard de Terrassa, també amb el grup A, per tant vol dir que tindrem més endavant un grup B, i representats per l'Elisabet, l'Anan i l'Esmeralda. Doncs aplaudiment per elles també. I comencem, i ho fem de seguida, i anem al nivell 1, el més fàcil. Molt bé, nivell 1, ja sabeu que són 10 punts per paraula ben lletrejada, màxim de 5 lletres, verbs amb infinitiu i no hi ha homòfons. Àlex, comencem? Estàs nerviós? Bueno, d'aquella manera. Doncs vinga. La primera paraula per tu és èxit. Repeteix la paraula. Èxit. Molt bé. Amb accent obert. X. Incorrecte, recordeu, els dubtes en veu alta compten com a vocals. Has fet repetidament. Clar, tu has fet èxit amb tres es per davant, val? Eren dubtes, però nosaltres l'hem de, com que és picar lletres, l'hem de comptar com a vocal, com a lletra, sí? Per tant, no passa res, només has perdut 10 punts, que són molt poquets, val? Això sí, perds el comodí i ara ja no et podràs tornar a equivocar, sí? Àlex, li fem un aplaudiment, sí, perquè ho ha fet molt bé. Elisabet. Som-hi, la teva paraula del primer nivell és abric. A, abric. A, B, alta, R, I, C. Molt bé, fantàstic. Vinga, anem. Camila, paraula per tu, fotut. Fotut. F, O, T, U, D. Incorrecte, anaves molt bé, però al final t'has equivocat. La darrera lletra d'aquesta paraula és una T. No és una D, és una T, fotut. Acabat en T, tu l'has acabat en D. Com ho dir? Aplaudiment. I seguim jugant, no passa res. Vinga, Anant, som-hi. Paraula per tu, sípia. Sèpia. Sípia. Sèpia. No, escolta'm a mi. Sípia. Sípia. Ara sí. Esta, I, amb accent tancat, E, P. Incorrecte, has dit E, P, i aquí no hi va cap E. Estaves entestada a dir aquesta E. Sípia, ja t'has ficat la E al cap i l'havies de dir sí o sí, eh? Vull dir que no passa res. Bé, el que fem és això mateix, perdem el comodí, continuem jugant, perdem 10 punts i et fem aquest aplaudiment del públic. Vinga, per tu, Xavier, amb aquesta paraula. Plata. Plata. P-L-A-T-A. Molt bé, Xavier. Esmeralda, la teva paraula del primer nivell és coma. Coma. C-O-M-A. Molt bé. No tinguis por, ja pots dir-ho tranquil·lament, que ho has fet molt bé. Treu-te els nervis fora, ja està, ja has dit la primera paraula. Doncs molt bé, nivell 1, que l'acabem i avancem de seguida per sumar més punts amb el nivell 2. Doncs vinga, ens anem al nivell 2, ja sabeu, 20 punts per paraula ben lletrejada, màxim 8 lletres, verbs amb infinitiu i no hi ha homòfons. Àlex, et veig molt tens. Relaxa't. Dóna'm la mà, ja veuràs, anem a fer un exercici aquí, així de relax. Vinga, va, que no passa res, que estem jugant.
Paraula per tu del segon nivell és aquesta. Catàleg. Catàleg. Molt bé. C-A-T-A amb accent L-E-G. Catàleg. Molt bé, aviam. Catàleg. Molt bé. L'has escrit aquí, eh? Mentre parlaves, sí. Anaves fent així, eh? Està molt bé, catàleg, està molt bé. Punts per ell, punts pel vostre equip. Elisabet, primera paraula del nivell 2. Vinga. Esponja. Esponja. E-S-P-O-N-J-A. Molt bé, molt bé, molt bé. Camila, la teva paraula del nivell 2 és ocellet. Ocellet. O-C-E-L-L-E-T. Molt bé, Camila. Anant, vinga. Paraula, acollida. Acollida. A-C-O-L-L-I-D-A. Molt bé, Anant, fantàstic. Xavier, paraula per tu, combatre. Combatre. C-O-M-B-A-T-R-E. Fantàstic. Esmeralda, vinga, la paraula que et toca per tancar segon nivell és versió. Versió. Versió, sí, sí. Versió. Molt bé. Versió, V-E-R-S-I-O amb accent tancat. Molt bé. O amb accent tancat, no? O amb accent tancat, ja ho pots dir clarament que ho has fet molt bé. Nivell 2, aplaudim-los perquè fixeu-vos, els tenim a tots dempeu. Amb algun petit ensurt, algun comodí que hem perdut, però tots estan participant i tots estan jugant. Per tant, tenen l'oportunitat de guanyar punts amb la següent prova, l'embarbussament. Embarbussament, ja sabeu, prova fàcil perquè us dono aquest targetó amb aquesta frase que l'Àlex, la Camila i el Xavier llegiran. Haureu de decidir qui la llegeix. La idea és llegir-la. Tu ho faràs, Àlex? Sí. Escolta, però ho has de fer tranquil·lament, a poc, no corris, no cal córrer, val? La idea és que no t'embarbussis, que no t'entortolleguis, val? Vale. Doncs vinga, quan vulguis. Tres trens i tres tramvies han travessat sense frens les vies. Molt bé, fantàstic, eh? Ho has fet amb molta fermesa, molt tranquil·lament. Ja sabeu que això vol dir 25 punts en el vostre marcador i aquí farem el mateix. Us donaré el targetó amb la frase i Elisabet, Anant i Esmeralda haureu de decidir qui ho fa. Podeu llegir primer la frase i després decidir qui ho fa, eh? Sí? Vas tu, Anant? Sí? Sí. Doncs vinga, quan vulguis. No és bombilla, és bombeta. Va haver-hi de dir-li la pubilla de la Vilaseca. Incorrecte, t'has embarbussat. Sí, anaves molt bé i amb aquestes dues últimes paraules t'has quedat una mica trabada. No sumem 25 punts, no passa res, avancem i ho fem arribant a un nivell que ja és a l'intermig. Les coses es comencen a complicar. Nivell 3. I al nivell 3, ja sabeu, 30 punts per paraula ben lletrejada, màxim de 10 lletres, verbs amb infinitiu i no hi ha homòfons. Vinga, Àlex, que vinga per tu. Primera paraula. Particular. Particular. P-A-R-T-I-C-U-L-A-R. Molt bé, Àlex. Elisabet, paraula del tercer nivell per tu. Enrajolat. Enrajolat. E-N-R-A-Y-O. Incorrecte, aquesta lletra és una jota. Enrajolat de rajola, sí? Amb una jota. Val, ho veus clar, ara? Sí? Molt bé. Com que tens el comodí aquí aixecat, a l'estic, el que farem és que el posarem així i continua jugant. Val? I t'aplaudim. Camila, paraula per tu, el tercer nivell. Aiguarràs. Vale. Aiguarràs. A-I-G-U-A-R-A-S. Incorrecte, aquesta paraula s'escriu sense cap guió. Tot junt. Aiguarràs. Aiguarràs, que és aquell líquid que utilitzem
quan estem pintant i volem netejar pinzells i aquesta cosa, doncs l'aigua ras és una paraula. No passa res. Bé, passa una cosa, passa que no tens com ho dir. Espera't. T'aplaudim primer. I ara sí que et convidem a seure i a mirar-t'ho des d'aquí de la cadira. Els teus companys ja veuràs que ho continuaran defensant molt bé. Seguim. Paraula per tu, Hanan. Sardinada. Sardinada. S-A-R-D-I-N-A-D-A. Molt bé, Hanan, molt bé, molt bé. Fantàstic. Xavier, l'última paraula del tercer nivell pel vostre equip, la defenses tu i és aquesta. Laborable. Laborable. L-A-B-O-R-A-B-L-E. Molt bé, Xavier. Vinga, Esmeralda, acabant nivell. Sempre acabes els nivells, tu, eh? De moment, la paraula és aquesta. Acadèmia. Acadèmia. A-C-A-D-E-M-I... Incorrecte, aquesta E porta un accent obert, que no has dit. Quan has dit la E i m'has mirat, ja sabia que m'estaves dient va amb accent o no va amb accent, i no li has posat, i sí, el portava, acadèmia. L'estic, que és el comodí, me l'has de tombar, compte, perquè ara et quedes sense la xarxa que et pot protegir, val? I acabem el tercer nivell, déu-n'hi-do, perquè aquí encara tenim les tres concursants i aquí encara en tenim dos, i això ens permet avançar i fer-ho cap a la prova del barbarisme intrus. Doncs molt bé, el barbarisme intrus són tres paraules que jo ara us diré als dos equips. Vosaltres teniu aquest botó, aquest pulsador. En el moment en què sapigueu quina és la paraula incorrecta, quin és el barbarisme, heu de prema el pulsador, s'encendrà el llum i tindreu la possibilitat de respondre. Que l'encerteu, 25 punts. Que no ho encerteu, ens n'anem a l'efecte rebot. Sí? Doncs molt bé, comencem. Les tres primeres paraules són hatxa, granada, fusil. Hatxa, granada, fusil. Fusil, és fusell. Val, fusil. Xavier, m'ho has dit tan contundent, fusell, que ja me'n vaig directament al jurat. És aquest el barbarisme, jurat? Sí. És el barbarisme, i ara veurem si és realment com tu deies. Fusell, ho és o no ho és, això? Efectivament, en català de l'arma llarga de foc que dispara bales en diem fusell i no fusil. Molt bé, eh? Molt bé, Xavier. Doncs ara ens anem a la segona ronda de paraules. Ja sabeu, tres noves paraules, val? La possibilitat que els dos un altre cop heu de prema el pulsador i aviam què passa. Vinga, tres paraules noves, que són aquestes. Abandó, logro, àudio. Abandó, logro, àudio. Xavier. Abandó. Abandó. És abandonament. M'encanta amb la solidesa que ho dius, eh? És abandonament. I punto. I punt. Vinga, ara anem a veure, perquè de vegades... Vinga, jurat, què ens dius, això? Doncs no, aquest no és el barbarisme. Rebot. Però continua tenint solidesa, eh? Hem dit que no és abandó, ens quedarà logro o àudio. No. Val, val. Loro. Loro no, logro. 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 En català seria logro. I tu com ho diries, o com ho diríeu vosaltres, un logro? No ho sabem, però sona malament, no? Sí. Aviam què diu el jurat. Aquest és el barbarisme, jurat? Sí, sí que ho és, eh? Aplaudim, aplaudim. Escoltem la correcció, si us plau. En català, de l'acció d'aconseguir o d'obtenir allò que es pretén, en diem consecució o aconseguiment. Consecució no o aconseguiment, logro. No logro. Està molt bé. Doncs molt bé, hem arribat aquí, final del barbarisme intrus, també final de tres nivells, i això ens ha donat molts punts. Per tant, volem fer un recompte de punts de la mà d'Endesa, que dona energia a la llengua. Som-hi, volem saber punts. El grup B de l'Institut Leonardo da Vinci de Sant Cugat del Vallès ha aconseguit sumar fins ara 180 punts. 180 punts, està bé. I el grup A de l'Institut Investigador Blanchard de Terrassa han aconseguit sumar fins ara 135. 135.
Tranquil·litat, perquè les millors coses encara resten per arribar, que són nivell 4 i nivell 5 amb molts punts i una altra prova entremig, sí? Doncs avancem. Avancem també per als que esteu a casa i ho fem amb el nivell 4. Doncs molt bé, nivell 4, atenció perquè les coses es comencen a complicar una mica amb paraules més complicades, paraules que ben lletrejades puntuaran 40 punts, màxim de 12 lletres, vers amb infinitiu, més formes conjugades, més homòfons, cultismes, dièresis, guionets, una miqueta de tot. I si la paraula no l'acabeu de tenir clara, jo us puc donar la seva definició, us faig una ajuda, d'acord? Doncs vinga, som-hi. Primera paraula per tu, Àlex, és aquesta. Emprenyadora. Emprenyadora. E-M-P-R-E-N-Y-A-D-O-R-A. Molt bé, fantàstic. Elisabet, primera paraula del nivell 4, pel teu equip, i la defensa és tu, és aquesta. Sant Feliuenc. Una mica, Ajuda. Ajuda. Sant Feliuenc, que fa referència a Sant Feliu de Llobregat, Sant Feliu de Codines o a Sant Feliu de Guíxols, per exemple. Sant Feliuenc. Espera't, torna-ho a dir. Sant Feliuenc. Crida una mica sense por. Sant Feliuenc. Sant Feliuenc. Molt bé, vinga. S-A-N-F. Incorrecte, entre la N i la F hi va una T. Clar, Sant de Sant Feliuenc, Sant Feliu, no? Doncs abans d'aquesta F havies de posar la T. No passa res. Sí que passa. Passa que no tens comodí, que la gent, el públic, t'aplaudirà. És que són lents, eh? I ara sí que t'haig de convidar a seure a la cadira, d'acord? Vinga, no passa res, no sumem punts i continuem per aquesta banda. Ens anem a la teva paraula, Xavier, va, amb aquella seguretat que tu i jo sabem. Vinga. Cercatòfones. Ajuda'm, sisplau. Cercatòfones, ajudes. Vinga, cercatòfones, eina en forma de punyal per a desenterrar tòfones. Cercatòfones. Cercatòfones. C-E-R-C-A-T-O amb accent. Incorrecte, els dubtes en veu alta compten, ja ho sabeu, aquí no hi va cap E. Xavier, no en dubtis en veu alta, perquè aquí anava una O i has ficat la E del dubte, però no era la que volíem, sí? No passa res, l'únic que hauràs de tombar és l'estic, és el comodí, val? Et farem aquest aplaudiment també. Vinga, paraula per tu, Anant, sí? És aquesta. Dramatúrgia. Dramatúrgia. D-R-A-M-A-T-U-R-A. Incorrecte, la U porta accent, és una paraula esdrúixola. Ho veus o no? Sí, ho veig. Sí? Dramatúrgia, aquí havies d'accentuar aquesta U. Sí? No tens com ho dir, has de fer el mateix que ha fet l'Elisabet, però previ aplaudiment. Vinga, gràcies per la teva participació. Ens anem en aquest equip, encara ens queda una paraula del nivell 4, que la defenses tu, Àlex, sí? I és aquesta. Empastifada. Empastifada. E-M-P-A-S-T-I-F-A-D-A. Molt bé. Escolta'm una cosa, quan jo t'he dit la paraula que m'has fet així com vulguem dir, què volies dir? Que era fàcil. Sí. És que t'he vist la cara. Molt bé, molt bé, t'he vist la cara. Vinga, Esmeralda, defenses l'última paraula del nivell 4 i compte que ets l'única representant del teu centre, sí? Va, confabulador. No em miris malament, que jo no tinc la culpa, eh? Confabulador. Vols que et faig una ajuda o què? Et dono l'ajuda? Sí, mira. Confabulador, persona que confabula. Que actua secretament amb altres per causar-li un perjudici a un tercer. Confabulador. Confabulador. Molt bé, queda una mica més, aviam. Confabulador. Val, molt bé, vinga. C-O-N-F-A-B-U-L-A-D-O-R. Molt bé. Veus com no m'havies de mirar malament? Home, no està bé. Molt bé, doncs nivell 4 el tenim acabat, eh? L'hem acabat ràpidament. Encara tenim dos concursants a una banda, una concursant l'Esmeralda a l'altra, i avancem. I ho fem arribant a l'última prova d'aquelles diferents al fet de picar lletres, que és l'errada oculta.
I ja sabeu que això de la rada oculta és aquesta prova que els donem un targetó amb tres paraules, que són aquestes, val? Paraules que vosaltres també podeu veure ara mateix a la vostra televisió, perquè el que es tracta és que de les tres paraules hi ha una errada, una mala escrita, val? Amb una falta ortogràfica, i entre les paraules poruc, capgròs i alcaldessa hi ha una errada. Quina és? Alcaldessa. Què li passa, alcaldessa? Doble S. Val, aquí l'hem escrit amb una S i vosaltres dos, Xavier i Àlex, dieu que va amb dues S. Sí? Sí. Doncs és això, és l'errada que volem. Sí, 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 sí. És l'errada que buscàvem, alcaldessa va amb dues S i per tant 25 punts que sumant en el vostre marcador. I encara tenim un altre targetó, un altre tenim tres paraules més, tres paraules que ara mateix ja les teniu rotulades, les teniu escrites a la vostra televisió, per tal d'identificar aquesta errada. Les paraules són esquitx, enrere, addicció. L'Esmeralda s'ho està mirant amb molta cautela, molt concentrada i amb una excel·lent rialla. Què? Diu, sí, excel·lent rialla, però no en tinc ni idea, no? Sí. Com ho veus, això? Esquitx, enrere, addicció. On creus que està l'errada? Addicció. Addicció. Tu què faries amb aquesta addicció? Posar-la amb una D. Tu trauries una D i ho deixaries només amb una. Addicció, segur? No t'ho vols pensar, això? Quedaria addició, després. Com ho veus? Tirem endavant? Sí? Doncs vinga, és aquesta l'errada oculta, addicció? Vinga, addició. Doncs no, aquesta no és l'errada oculta, rebot. No, m'has de deixar el targetó, Esmeralda, perquè haig de passar-li a l'Àlex i al Xavier i tenim aquí esquitx, enrere, addició, val? I vosaltres dieu, a l'Àlex fa, ja te l'has mirat? Doncs vinga, me l'emporto. Val? Què, Àlex, com ho veus, això? Enrere, que va amb B al final. Val, enrere, aquesta A última, tu la canviaries per una E. Enrere, tot és. Sí? Tot. Sí, el Xavier va dient que sí, això vol dir que estàs d'acord amb ell, eh? Molt bé. Anem a veure si el jurat també està d'acord amb el Xavier i amb el que diu l'Àlex. Som-hi. Sí. Molt bé, Àlex. Has començat al principi nerviós, però déu-n'hi-do ara, eh? Ho tens molt clar, eh? Sí, ja t'he vist relaxat, eh? Fantàstic. Si vols, fem-ho al revés, jo em poso allà i tu presentes, ja, amb aquest relaxament. No tant, no tant. No tant, no tant, molt bé. Doncs fantàstic, 25 punts que pugen en el vostre marcador, que sumen, que ja són molts punts, i continuem. Hem arribat a l'últim nivell, aquell nivell que té més... que ens fa una mica de respecte, perquè són 100 punts per paraula, però també és un nivell difícil, paraules complicades. Som-hi, nivell 5. Doncs molt bé, Àlex, amb aquest relaxament que ja et veig, val? Que d'aquí t'aniràs a prendre el sol quan acabi el programa. Doncs vinga, som-hi. Paraula del nivell 5. Atenció, concentració, eh? Recomençament. Recomençament. R-E-C-O-M-E-N-C trencada. A, M... Se'ns ha acabat el temps, Àlex. Anaves molt bé, et faltava la M, la E, la N i la T. De ment, de recomençar, has arribat fins aquí i et faltava així. Però escolta, escolta, aixeca el cap perquè anaves molt bé, ho has fet molt bé i et volem fer aquest aplaudiment de reconeixement. Bé, aviam la rialla, aviam la rialla, aviam la rialla. Ah, això mateix. Molt bé. Doncs vinga, som-hi, Esmeralda, que estàs aquí sola, val? Anem a llançar-te la paraula d'aquest cinquè nivell. Vinga. Autosuficiència. Autosuficiència. Sí, molt bé. Va. A-U-T-O-S-U-F-I. C, I, E, N... Incorrecte, aquesta ja portava un accent obert. Escolta, el dia que van explicar els accents, on estaves tu? Eh? Accent a la E, sí o no? Perquè anaves molt bé, faltava aquest accent a la E, accent obert, d'acord? Autosuficiència, obrir aquí l'accent. Escolta, no tens com ho dir, però tindràs un fort aplaudiment i et convidarem a que seguis. Aquest aplaudiment és per tu.
Bé, Xavier, vols que continuem? Sí. Ens hem quedat els dos aquí. Continuem, no? Vinga, ara ja acabem el programa i ho fem tu i jo. Vinga. Doncs, Xavier, paraula per tu. És aquesta. Especialització. Especialització. E-S-P-E-C-I-A-L-I-T-Z-A-C-I-O amb accent tancat. Molt bé. Molt bé. A l'Institut Investigador Blanchard no tenim concursants, per tant, continuo amb el Xavier amb l'última paraula del nivell 5 i, per tant, del programa. Serà aquesta, d'acord? Atenció. Porta equipatge. Porta equipatge. Vols ajudar? No, eh? No. Val. P-O-R-T-A-E-Q-U-I-P-A-T-G-E. Molt bé. Doncs molt bé. El Xavier ens tanca el programa d'avui amb aquest portaequipatge molt ben picat, molt ben lletrejat, val? I per tant, felicitar-vos a tots perquè heu fet un programa extraordinari. L'únic que la Camila, ara la convidem a que s'acosti a la taula, també a l'Àlex, sí? I també a vosaltres, Elisabet, Anant i Esmeralda, perquè el que volem ràpidament és poder acumular punts, sumar-los tots i saber-ne quants n'ha fet l'Institut Leonardo da Vinci i quants n'ha fet l'Institut Investigador Blanchard. Doncs el jurat ens ho recompta tot i ens ho explica. Vinga. Les puntuacions finals del programa d'avui són les següents. El grup B de l'Institut Leonardo da Vinci de Sant Cugat del Vallès ha aconseguit sumar 510 punts. 510 punts. Molt bé. I el grup A de l'Institut Investigador Blanchard de Terrassa n'ha aconseguit sumar 175. 175 punts, Investigador Blanchard. Molt bé, doncs tenim puntuacions, en el vostre cas molt, molt, molt alta, vosaltres heu quedat una mica per sota, val? Però jo penso que heu funcionat molt bé, ha sigut un programa que ha estat molt divertit i que hem aguantat força bé. L'única cosa que ens queda saber és que amb aquestes puntuacions que tenim, a on les ubiquem amb el nostre pica-rànquing general. Som-hi. Després del programa d'avui, el pica-rànquing queda configurat de la següent manera. En quarta posició, el grup A de l'Institut Montperdut de Terrassa amb 465 punts. En tercera posició, el grup B de l'Institut Leonardo da Vinci de Sant Cugat del Vallès amb 510 punts. En segona posició, l'Escola Nostra Senyora de Montserrat de Rubí amb 530 punts. I en primera posició, el grup A del Col·legi Vieró de Sant Cugat amb 535 punts. Doncs aplaudim aquest centre, si us plau. Doncs molt bé, Institut Leonardo da Vinci, us haig de dir que de moment encara ens quedaria un programa més de classificació, val? Amb dos equips més, però de moment, a dia d'avui, tenim clar que sou tercers en aquesta classificació, que els quatre primers entren a semifinals. Per tant, de moment, enhorabona, esteu en el nostre pica-rànquing general. Vosaltres no us puc dir el mateix, val? Però sí que us puc felicitar perquè heu fet una intervenció molt, molt maca, jo crec que us ho heu passat bé o no? Sí, molt bé, doncs això és el que preteníem, val? Per tant, Elisabet, Anant, Esmeralda, moltes gràcies, val? Per haver vingut, per estar aquí. També al Xavier, a la Camila, a l'Àlex, a tots els que els heu acompanyat des dels vostres centres educatius, als professors que els acompanyeu, val? I a tots els que esteu a casa i que cada setmana ens acompanyeu, amb l'esperança de dues coses. La primera, passar una bona estona. La segona, doncs millorar la nostra llengua, la catalana, la del nostre país. Que vagi bé, ens veiem la setmana que ve. Per una coincidència, cobrim els ulls quan ens despertem. Que cada dia busquem noves portes per obrir. Tot cal que s'obri per viure i créixer. Per això hem obert la nostra energia a la innovació. Perquè quan ens obrim, el progrés és possible per tots.